¿Qué pasa, Faracoche? ¿Qué pasa, Faracoche? Els divendres fem la versió ampliada de Què passa fora cotxes. Cada dia hi passem una estoneta, però avui li dediquem una mica més de temps per aprofundir en qüestions realment importants. És que era molt important el tema d'avui, eh? Res de 11 de setembre ni coses d'aquestes. Suposo que avui el deuen comentar una mica, aquest tema. Una mica. Una mica. Eh? Una mica per sobre, vull dir, com qualsevol festa. L'altre dia era el dia d'Astúries. Sí, o també ho van celebrar com, ja com, com bé. Per nosaltres té més importància que la gent de fora cotxes, potser. Però el tema important avui de fora cotxes era una pregunta. Era aquesta. ¿Puedo disparar a un dron si entra en mi propiedad? Ai, que divertit! Clar, ja, donant per suposar que tens una propietat per on hi pot entrar un dron, perquè al meu pis és molt difícil, com no sigui quan obro el balcó entri un dron, llavors... Potser, clar, que pot donar temps al temps, eh? Quan vegis tot de drons, sí, ara sí. Se'n veus un cada molt de temps, però arribarà un dia que n'hi haurà molts. A mi m'entra un dron a casa, li deixo anar la romba. Llavors, una guerra, un combat, a veure què passa. Encara farien bones migues, eh? Perquè el dron és macho. I a la rumba... I sortirien... Clar, sortirien bitxos petits, ara aranyetes petites. Rumbites. O dronets. Ai, senyor. Ai, els dronets, que maco. Suqui, suqui. Doncs un senyor, el senyor que ha fet la pregunta ho explica una mica millor, diu, pues eso, en una casa en el campo de mi familia me ha dicho mi tío, que es el que se cuida durante la semana de la casa, ya que guarda el tractor ahí, que ha visto un drone. Està tan mal construïda aquesta frase que m'he tornat boig, eh? Jo m'he perdut a mig camí. Sí, he hagut de posar comes i ni així s'entén, eh? Però bueno. Ja us feu una idea, que el tio té una propietat i entra... Ja... El seu oncle li ha dit que entra un dron. Sí, no? Sí. Fes-li cas al tio del campo. Tot el dron. Igual és un albatros, eh? Sí. Però bueno. Podria ser. I un senyor li respon... Puedes y debes. O sigui, imagina els consells... Clar, tu també, com entres a Foro Cotxes... A veure, una mica de ganes als drons se'ls hi té. Sí. Perquè ara ja el dron, aquests que pengen vídeos amb el dron, d'ells mateixos. Si es graven ells mateixos amb el dron. I llavors puja cap amunt i, clar, desapareixen i ja està. Així és el vídeo. Així és el vídeo que ja n'he vist 74. Ja, prou, prou. Hi ha gent que els hi regalen el dron i el tenen a l'armari, eh? Clar que sí. Maricón! No, dron. Maridron. La gent es comença a posar nerviosa, com per exemple un usuari que ha cantat i ha dit «Dispárate a ti mismo y haznos un favor». Però potser és un senyor que té un dron. Sí, és el que li he pensat jo, que costa 2.000 euros. Sí, clar, és. No vol que passin aquestes coses. Se l'estima, penseu que hi ha drons que són millors que moltes persones. Està bé. O sigui que normal que hagi reaccionat així. Està bé. Clar, davant de la pregunta, ¿puedo disparar a un dron si entra en mi propiedad? Doncs clar, un tio ha entrat a respondre el que reguessin respostos nosaltres, que és... Mira, tío, te relajas. No? Tranquil, tranquil. Sí. Perquè se li fa així, se'n va com si fos un mosquit. Pots tallar com l'Enrique, eh? Ah, esclar, és veritat, l'Enrique Iglesias va tallar un dit. Sí, va molt mal amb un dron. Crec que és la de les primeres víctimes d'un dron, Enrique Iglesias. Té aquest honor, no, potser no passa la història per la seva música, però sí per fer-se mal amb un dron. Un altre senyor diu... Tírale piedras, no seas tan garrulo de liarte a tiros con una escopeta. Que l'estampa ha de ser molt maca, un senyor Albacete, sí. Tirar-li pedres a un dron, ha de ser... Una reacció un pèl primitiva, no? Tirar pedres a les coses. No. Però vaja, però va, està en el nostre ADN, eh? Sí. Un altre senyor li diu... ¿Tú qué le vas a dar si eres más cegato que un Ray Charles de Escayola? Oh, no. Ja, o sigui, ja falten a tothom. Si posen, hi ha qui rep tothom. A tothom, fins als morts, rebent, l'escaiola... Bé, un altre senyor que, amb estudis, li diu... Creo que tu propiedad vertical tiene un límite, sure. No es tuyo todo lo que abarca para arriba hasta la estratosfera. Claro. No, no pots fer una mena de columna imaginària cap a... Tot és que això és propietat meva, eh? Clar, és que això ha donat peu a molts usuaris que s'han imaginat l'estampa, com un que diu... Yo disparé con un lanzacohetes a un Boeing 747 que sobrevolaba mi edificio. Ahora sobrevivo como soldado de fortuna. Un altre que li diu... Claro que puede, Shur. Yo vivo al lado de un aeropuerto y cada vez que uno pasa por encima les disparo. Es completamente legal. O sigui, aneu fent-li cas a aquest senyor. Un altre que li diu... Cuidado con la escopeta, no vaya a ser que te pases de listo y te acabes marcando un Froilán. és un incident que hem passat per alt, però va ser recordat. Sí, recordat, sí, home, Froilán, sí, que es va disparar un peu, no? L'obra Froilán. És el que hi ha. Un altre senyor li explica normes de Foro Cotxes, li diu, toma nota,
No debes abrir un hilo para preguntar, ¿puedo? Debes abrir un hilo diciendo, he derribado un dron que me ha mirado mal. Claro. Y seguidamente poner fotos del dron destrozado y con los cables colgando. A veure si n'aprenem. This is Forocoches. I acabem amb un comentari que per mi és el millor de tots, que li diu, tírale piedras y derríbalo. Si te denuncia y vas a juicio, alega que eres tan tonto que juegas tirando piedras hacia arriba en tu finca. Així és, Forocoches. Gràcies, Jair. De res. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?